de personalitat són molt diferents. O sigui, ella és més, sí, més chill, més calmada, i jo sóc més intensa. Molt més intensa. I amb més caràcter. Sí. Jo sempre perdo amb aquest... O sigui, és com... Sempre sí, guanyo. Jo sempre... Jo guanyo. Sempre guanya, sempre no, guanya. Sempre. Amb quina de vosaltres han patit més els vostres pares? Buah. És que les dues són un terremoto, eh? A casa, les dues, no, és que és ni us imagineu. O sigui, les baralles que tenim... Cada dia hi ha els baralles. Els veïns jo crec que estan supercansats de nosaltres. Sí. Total, eh? O sigui... Jo crec que les dues, o sigui, per igual. Sí, per igual. Un dia és ella, s'enfada amb ella, un altre dia sóc jo... Perquè jo també, quan trec el meu caràcter... Exacte, guapo. Deixa'm anar, també. Exacte. No, clar, o sigui, qui va... Bueno, no volem causar aquí una altra discussió, eh? Clar, també, com tothom. Jo crec que tothom té caràcter. O sigui... Hola, Paus i Paves! Benvinguts i benvingudes a un nou podcast. Com estàs, Farnés? Jo estic molt bé, encara que em va venir ahir la regla i em fa una mica mal la panxa. Ostres! Sí, la veritat és que estic, però bé, estic molt millor. O sigui, a mi em passa que quan em ve la regla al principi pues, em fa mal, però el dia següent ja... com si no la tingués. Bueno, mira, doncs escolta, ara podem anar aquí saltant i ballant, no? Estem, i tu què tal? Estem... Jo estic bé. I el cotxe? Ah, bueno, el cotxe... Estic suspenent més testos dels que em pensava. Què dius? O sigui, encara no estic preparat. Sí, no hi ha manera, tu. Has de mirar els vídeos intensius que hi ha per YouTube. Vale. Corren molts. Sí, jo vull mirar algun d'aquells que diuen... Com no fallar ningun test en l'examen? No, però no ha de ser això amb aquest accent. No, bueno, amb la que sigui, no. Si jo ho he fet amb aquest, però bueno, amb la que sigui. Ah, vale, doncs llavors potser no és el mateix que vam veure. Jo vaig veure un, que me'l vaig veure, vaig anar a l'examen i vaig aprovar. Ah? Després et passo l'enllaç, si vols. Però és dels que et dona els motius, et diu... No, si et diu prohibit o si et diu solament, no. No, t'explica, t'explica. Ah. I et dona tècniques per recordar-te de les respostes. Ostres, ja me'l passaràs. Sí. Perquè m'anirà bé si vull treure'm el cotxe ja. Val, perfecte, gràcies, Farnés. Però tinc un altre dubte avui, sí. I és que qui ens visita? Mira, doncs te les presento. Avui tenim entre nosaltres no una, sinó dues convidades. Són dues joves models que, tanmateix, ja tenen un gran bagatge en el món del modelatge. Molt probablement les han confós més d'un cop, així com hi hagi gent que pensi que ha vist doble. Avui tenim el plaer d'entrevistar la Berta i a la Carla Tuset. Benvingudes. Què tal? Gràcies, què tal? Sí. Com esteu? Molt bé, i vosaltres? Molt bé, aquí. Ostres. Sempre igual les dues. Si una està malament, l'altra també està malament. Igual. Ok. I vosaltres teniu carnet de conduir, us el tret? Clar, això és un tema. Explica, explica. Ens hem tret al famós lloc de Cuenca. Oh! Sí. Què? Sí. Deu baixar expressament. A veure, tenim família allà, i llavors això va sortir com tope rentable. I clar, va ser 2 setmanes d'intensiu, i en 2 setmanes tot. Molt heavy, molt heavy. És veritat que realment és fàcil de treure allà? A veure, o sigui... El teòric és igual, però fas intensiu en una setmana, llavors és pues, més fàcil, si ho vols dir així. Te'n recordes, ho tens superfresc. Tot. Però exacte. El pràctic, vale, el lloc és més petit, però... Jo però que no deixa de ser una ciutat. Sí, però jo ho deixa molt malament. No, clar, o sigui... Clar, continua havent vianants, hi ha els stops... Clar, però més reduït. Llavors, hi ha gent que té sort, que no els vam tenir, i hi ha gent que potser està com 4 mesos allà sí. Tenint el carnet. Sí, sí, perquè si us ven, és otra vez, una setmana més. Sí. I no et pots canviar, o sigui, si comences a traient-te la Cuenca, te l'has de treure a Cuenca. O jo crec que pots canviar. Sí. Hi ha gent que es va pirar, o sigui, sí, es va cansar. Clar, es va cansar. Però sí, bueno, no els vam tenir sort i una s'ho va treure a les 8 del matí i la segona a les 2 del matí i el tenia també. Molt bé, escolta. No, és igual. Sí, les dues al mateix dia. I l'examinador era el mateix o... No, era diferent. Vale. I us vau trobar algun famós a l'autoescola? No sé, l'Aitano Calla, el Gavi... I la Lolita sí. Va venir? Sí, amb el seu nòvio. Amb l'Ibelki. I qui més? La, després, no, ja està, no, sí, no, ja està. Exclusiva que acabo de donar. Veu coincidir, o sigui, us veu treure el carnet a conduir amb la Lola Lodita. Exactament, sí. Compartint classe, eh? Compartint classe, clar, clar. Sí, sí. Ostres. I és molt bo perquè també en plan fas pinya, en plan amb els amics allà, sí. I és l'hòstia. Que fort. Bueno. Llavors, sou amigues de la Lola Lolita? No, a veure, això tampoc. Del carnet de però és que no les... Les amigues. Sí, no? Estaven molt com focalitzades en carnet, i no tant com sortir de festa, perquè hi ha gent que els caps de setmana sortia de festa sí. I... A Conca, eh? Clar, a Conca, a Conca. Bueno, mira, hi haurà alguna cosa per allà també. Llavors, vau tornar conduint o...? No, vam tornar amb tren, però clar, ens vam treure el juliol i vam estar tot l'agost practicant. Clar, això va ser... Ens vam comprar un cotxe, en un Fiat 500, i vam estar tot l'agost practicant, i ara ja com...
Hòstia, perfecte. I és, o sigui, teniu la, un cotxe per les dues? O... Sí, ah, vale, vale. El compartim. Clar, podeu fer l'anada una i la tornada a l'altra. Sempre, sempre, sempre fem això. Sí. Hi ha discussions, sí, però sí, fortes, sí. Eh? Us agrada conduir? Molt. Clar. Som molt friquis en aquest tema. Sí, en plan, desconnectem molt, desconnectem molt. I gustos musicals, compartiu? És a dir, no hi ha un problema al cotxe perquè... No, jo... A veure, és una mica diferent. Sí. Perquè ella és molt més d'Espanya, no? Sí, és com més d'aquest món, més nacional. Pop espanyol, sí. Exacte. I jo sóc més d'altre lloc, en plan molt... No sé. Estats Units i totes. M'agrada molt. I és com que m'agrada, però no és el que més m'agrada. O sigui, pel cotxe em fan serveis, però... Jo sóc molt friki fan amb això. Llavors aquí sí que discutiu, una mica. Sí, sí, però igualment. O sigui, si jo ja poso una cançó que m'agrada, també l'escolto, si l'escolto sense problema. Vinga, doncs carrets de cotxe a part... Clar, vosaltres ara mateix exerciu una mica com a models, no? Mm-hmm. Sou models. De petita ja ho volíeu ser? Va ser un tema que va començar, sí, just després de la quarantena. Mm-hmm. Ens vam tallar el cabell, vam fer com un canvi radical. Clar, o sigui, també hem de dir que des de petites el tema de portar el cabell així afro... No, molta vergonya. Sí. Molta vergonya, sí, perquè el col·le era com sempre, sempre tapades amb cua i tal. Yeah. I vam fer un canvi de quarantena, vam liderar un canvi radical. Sí. Allà ens van cridar per un videoclip i allà ja ens van entrar, o sigui, ens van preguntar si volíem entrar a l'agència i des d'allà doncs estem allà. Estem pujant cada cop. Sí, sí. Perquè... I és en augmento. Clar, de petites, començar... sí, el cabell sempre el portàveu a curtet o també teníeu l'època que... El... Llarg. Sempre tapat, o sigui, amb una cua, un monyo... Supertibant tot, o sigui... El típic clean look. És que jo tinc una germana que, o sigui, que també té el cabell així. Mm-hmm. O sigui, som la nit i el dia i ella té el cabell superrinxulat i no li agrada. O sigui, és que la gent que té el cabell així li passava això, que no li agrada portar-ho suelto. Clar. Però ara, bueno, ara... És que és la nostra imatge, igual, sí. Anem pel, per la, sí, nostra imatge. Sí. És que és això, vosaltres no teníeu el típic comentari, perquè a ma germana li passava, de que sempre li deien, buah, és que has d'explotar el teu cabell, és que el, sí, teu cabell és magnífic, i ella, sí, és, sí, me la suda, me'l vull canviar. El nostre pare ens ho deia sempre, i li vam fer cas, i... Clar, perquè el nostre pare ens deia igual que nosaltres, amb el rissat, i sempre ens ho ha dit, o sigui, exploteu el vostre cabell, que és la vostra imatge. Sí. Però, també, parlant del cabell, tenim molts problemes al carrer, la gent ens pregunta si és peluca, eh? No. O sigui, com, no podem comptar quantes vegades... Mira, venim cap aquí, dos senyores. Ja. Bueno, aquestes, sí, senyores es poden posar la mà a la boca una miqueta? Ja, no que... tenen vergonya. O sigui, es van al bus ara, una senyora em diu, bonita, esto es peluca, no? I jo em quedo un plan... Cosa. Sí, jo crec que la gent està molt poc acostumada, no? Clar, a veure el cabell arrissat. Però que ja... falta de respecte, no? Sí, a part, sí, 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 també, sí. O sigui, jo crec que també és el color, perquè clar, nosaltres som morenes, en teoria. I quan el portàvem moreno, no ens preguntàvem tant això, perquè era com potser més natural. Però aquest color, que sembla tan com així, sí, com... Jo crec que és això, també. Exòtic, doncs... crida més atenció. Sí, exacte, la gent no està com molt acostumada. Exacte. Clar, és normal. Però a part d'això, o sigui, clar, esteu cansades de que la gent sempre us estigui dient el mateix? Perquè al final és com un mateix patró, no? I que si sortiu al carrer i aquesta persona us torna a preguntar... Clar. És que sí, o sigui... És com que ja tenim el diàleg après. Sempre diem el mateix. Total. No, somos gemeles. El tenim, sí, ja après. No és peluca, no. És que ho tenim ja... Són les frases típiques, no? Sí, de preguntes i respostes frases automàtiques. T'ho juro. Perquè entre de si sou bessones i lo del cabell, amb quina us quedeu de cansanci? Si són bessones. Si sou bessones. Doncs jo el cabell, Però últimament, des de que estem tenides, si és peluca. És que és la pregunta, sí, més que més ens pregunta. I a vegades ens fa molta vergonya sortir al carrer juntes. Clar. O sigui, llavors, a vegades, és molt fort. Una surt 10 minuts abans a casa i l'altra 10 minuts després. T'ho juro. Això ho hem fet, eh? Això ho hem fet. I una agafa el bus, o sigui, si hem d'agafar el mateix bus per anar, que sé, a un evento, una agafa, ens trobem i ens diem, vale, Berta, ja estic... O sigui, bueno, bona, vale, Carla, ja estic al bus. Surt de casa. I llavors, ella surt i agafa el següent bus. No, això és fort. Perquè és la fort. Gent no se li enlluer ni tant la cara. Perquè... No, és que són... Sí, sí. Es passa un mal moment. Sí, sí, total. Quan anem juntes, però bueno. És que fa molt, eh? D'una cosa que podria ser xula i gaudir-la, perquè al final, clar, és que és una cosa que... Al final la gent, si s'enlluerna o li crida l'atenció, és perquè realment és exuberant i és, sí, xulo. Ho fan que sigui incòmode. Sí, però I també és aquí només. Perquè sí, literal. Vam anar a París fa res, o sigui, fa dos dies, i allà és com més normalitzat veure gent així, com més... Extravagant. Sí, no? I a Madrid, sí, també, mira, que també, sí, dic, també, eh? És aquí, sobretot. Sí, passant d'una zona a Barcelona. Sí, com si haguessis un, no sé, en plan, una cosa rara. T'ho juro. En canvi, quan anem, tipus, a eventos i tal, que ja coneixes com la gent de la moda i tal, sí, això no es fa vergonya, perquè sí, és com... Sí, saps? Ja... És més de barri, diguéssim, que no està tan acostumada a veure... Sí.
Sí, i que ho respecten d'una altra manera, jo crec. Sí. Clar, o sigui, sota el context de la moda, com que ja hi ha una mica, no, el sentit aquest de... Estàs acostumat a veure coses, doncs, molt diferents o que són, bàsicament, no molt normatives, doncs, clar, ja estàs més tranquil·la, no? Clar. Sí, sí. Clar, clar. I com viviu vosaltres al món de la moda? A veure, sempre ens ha agradat. Sí. O sigui, el nostre pare sempre, des de petita, ens ha criat com amb aquesta idea de... Ell treballa de la moda, i llavors sempre és com... Tenim aquest hobby de vestir, ens agrada molt el vestir. Sí, sí. Sí. O sigui, nosaltres som models de publicitat, en veritat. Fem anuncis. Vale. Sí. I també shooting, si ara estem com... Bueno, ara hem anat a París per a Fashion Week, a desfilar per una marca així petita, i és la primera cosa que fem així com de moda. Que guai, us ha fet il·lusió desfilar, això. Molt, molt guai. És molt diferent el modelatge de passarel·la i el modelatge de shootings i tal. Sí, totalment. Sí. Per desfilar és com molt més estricte. Que si físicament i tot, que si estàs delgada, que si no sé què, i publi, o sigui, en veritat pot ser qualsevol persona. Sí. Qualsevol persona pot fer un anunci. És més sa, podríem dir, el de publicitat. Quin va ser el vostre últim pensament abans de sortir a la desfilada? Perquè el meu seria, ai, que no som... Bueno, va ser un turmell. Vale, aquí tindrem un problema. El fred que vam passar, jo mai he passat tan fred a la meva vida. Com anava? Amb un vestit? Jo anava amb un top i, o sigui, sense res sobre. Ostres. I ho vaig passar fatal. Però, clar, o sigui, veus la porta ja oberta, veus el públic i és com que això et motiva molt. Tipo, és molt guai. És com pujar dalt d'un escenari, no? Sí, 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 sí. Llavors surts i ja és com el frio en plan... Clar, perquè va ser a l'aire lliure, eh? Ostres, clar, clar. I plovent, o sigui, plovent, però molt. Els vestits mullats... Com no, visc a París. I el maquillatge i el cabell i tot. Això da igual. Això és igual. Ja baixat, o sigui... Ostres, clar, que plovent. Planxat, estava de cop i volta. Sí, sí. Però bé, va ser molt guai. O sigui... Una experiència inolvidable. Molt guai. Per tant, en una entrevista deies que estaves estudiant un grau de publicitat i relacions públiques. Sí, una carrera, sí. Una carrera, això. Sí. Segueixes cursant-lo? Les dues. Jo també. Les dues les esteu dues fent? Fent... Clar, era el meu dubte, eh? Si ho estàveu fent les dues. Hi ha una història aquí, també. Sí. Vam fer la selectivitat i una dècima més vaig trobar jo i ella menys. 12,43, 12,38. Llavors, vinga, preparada. Per una dècima em vaig quedar a les portes d'entrar a l'UPF. Sí, és fort, és fort. Estic embolistat, ell a la Pompeu Fabra i jo a l'Autònoma. Però ens va molt bé. Sí. Perquè cada una té el surt d'amics i la veritat va molt bé. Perquè tota la vida heu fet les coses juntes, o sigui, com en PAC. Sí. Sí. O sigui, mira, hem a l'escola, tenia el mateix grup d'amics, batxillerat, ESO, tot igual. Ostres. Sí, molt fort. I això, o sigui, a més, a la classe, anàvem a la mateixa classe, ens sentàvem, tipus, juntes, tipus, la meva taula, la seva. És que t'ho juro, és molt fort. Fins que va arribar la uni i això, doncs s'ha acabat. Una cosa, per això, i us ha anat bé la uni? Perquè estàveu cansades d'estar tot el rato. Es va molt bé, o sigui, ara mola molt tenir... Però a batxillerat també s'anava bé perquè estudiàvem juntes, o sigui, érem mateixos profes, estudiàvem juntes a l'examen i tot. Sí, sí, ens va ajudar. Però ara anem molt bé. Sí. En plan, jo tinc el meu grup d'amigues i el seu, i jo. Clar, guai. I a la classe de primària, que anàveu juntes, no hi havia una altra classe o...? No, clar, o sigui, a primària no vam anar juntes. Ah, vale, vale. Va ser el que vam fer com una excepció i vinga, ens vam posar juntes. Sí, però igualment que anàvem a diferent classe, el grup era el mateix. Sí, sí. Sí, sempre, això sempre. O sigui, no ha passat això de, per exemple, que una tingués un grup d'amics i llavors convidessin a una i per obligació havien de convidar l'altra i tal. Sempre era el mateix. Sempre, sempre el mateix. Sí, si es porten bé amb una, es porten bé amb l'altra. Sí. Que bé, que bé. Sí. Sí, tia. Sí, sí, per sí. Vosaltres és un essencial que els amics d'una hagin de caure bé a l'altra. 100%. Clar. Sí, però o sigui, que sí. Sempre opinem, o sigui, ella opina de les meves amigues i opino de les seves. I sempre ens ajudem, o sigui... Opineu, sí, sí. Però en plan... Faltanding? Falten una mica? No, o... no. Ah, va. O sigui, tot bé. Ens portem bé, jo amb les meves amigues em porto bé i ella també amb les meves, hi ha bon rotllo, sempre. Que bé, perquè no us considereu criticones. No, no. Amb les nostres amigues mai. No. I és perquè és com, per exemple, ella té el seu grup de la uni i és com que jo el primer cop que les vaig conèixer era com si les conegués com ella portava coneixent-les. Perquè com som, tipus, elles em veien a mi com igual que ella, llavors hi havia com molta confiança en el primer moment. Per igual, això és el guai. I us han confós molt, o sigui, ja coneixent-vos o no? No. Ja coneixent-nos, no, de principi. No. De principi. Sí, és que en veritat som diferents. Quan ja ens coneixes som diferents. I de personalitat encara més, o sigui... Sí, sí, això és el que jo estic esbrinant avui, perquè clar, a través de les xarxes poder la personalitat no la toques més perquè tots són fotos i vídeos. Però ara així, doncs, parlant amb vosaltres, realment te n'adones, no?, dels gustos diferents i de que... Total. No compartiu els mateixos pensaments ben bé.
de personalitat són molt diferents. O sigui, ella és més, més chill, més calmada, i jo sóc més intensa. Molt més intensa. I amb més caràcter. Sí. Jo sempre perdo amb aquest... O sigui, és com... Sempre sí, guanyo. Jo sempre... Jo guanyo. Sempre guanya, sempre no, guanya. Sempre. Amb quina de vosaltres han patit més els vostres pares? Buah. És que les dues són un terremoto, eh? A casa les dues... No, no, és que... No us imagineu. O sigui, les baralles que tenim... Cada dia hi ha baralles. Els veïns jo crec que estan fastant... supercansats de nosaltres. Sí. Total, eh? O sigui... Jo crec que les dues, o sigui, per igual. Sí, per igual. Un dia és ella, s'enfada amb ella, un altre dia sóc jo... Perquè jo també, quan tinc el meu caràcter... Exacte, guapo. Deixa'm anar, també. Exacte. No, clar, o sigui, aquí va... Bueno, no volem causar aquí una altra discussió, eh? Clar, també, com tothom. Jo crec que tothom té caràcter. O sigui... Sí, per depèn de què. Sí. Jo diria que sí. I alguna vegada, o sigui, la gent tendeix a comparar sempre. A vosaltres us ha passat molts, alguns cops, que comparessin, tipus, buah, doncs a mi em cau millor la Berta perquè no sé què. I perquè, o sigui, la gent, si ja tendeix a comparar, a trobar diferències, quan hi ha persones tan iguals en bessones, sempre et troben com el distintiu. Us ha passat que la gent us comparés per trobar les diferències o no? No sé si s'entén. A veure, o sigui, sí que ens ho han fet a vegades, tipus, va, poseu-vos juntes, a veure quines diferències trobo. Però és que això ens és igual. O sigui, sí. És com mai li hem donat importància. Sí, mai dona importància, això. Mm-hmm. Cadascú és que és o sigui, ets tu, sí. Tu ets tu i sóc jo, sí. Ja està. Sí, sí. Sí, és que de vegades de petites, perquè en el meu cas, jo tenia unes amigues que eren també iguals de petites i cada cop es van fer més diferents, però el que passava és que llavors les comparaven encara més. O sigui, deien, pues, a mi em cau millor la Luna, perquè no sé què. Llavors, que si una era més maja que l'altra, que hi havia una que era més borde. Yeah. Trobaven a la mínima. O sigui... No ens ha passat molt, això, nosaltres. No. O sigui, de personalitat no, però això, de dir que et trobes una persona i ens posa com juntetes així per dir-nos, o sigui, per trobar diferències, això sí, mil cops. Sí. I va, anem a parlar d'un altre tema. Tema futur. Us fa por el futur? Sí. Ara mateix sí. Bastant. Perquè estem acabant la carrera, no sabem què, o sigui, no sabem què fer, no sabem què passarà. I bueno, la nostra idea és combinar el de model amb el que estem estudiant. Sí. Bueno. La nostra idea és això. Clar, és que a vegades genera una mica de por i d'incertesa quan les coses estan anant bé pensant en un futur, perquè és com... Pot ser tan efímer que fa bastant de por. Sí, clar. La nostra idea, o sigui, és acabar carrera, sí que ens agradaria com deixar potser com acabar la carrera un any o així de descans. Una pausa. I centrar-nos 100% en el modelatge. I sí, doncs... Pues... Però també, sí, també et dic que aquest treball de model és molt irregular. Clar. Potser el mes que ve treballem i potser el que ve no. O sigui, és que mai ho saps. Ja. És el món de l'artista, sí, no? Sí, això. També. Estem fent una carrera per com tenir bases, sí, saps? Clar. Sí, és important, és important. Va mal, doncs, la carrera. Però també és compaginable, no? O sigui... De moment, sí. Tot el que hem fet és compaginable. O sigui, algun dia sí que faltem a la uni, llavors fem un justificant i ja està, però de moment ens pot portar. Que bé que no es posin problemes, perquè a vegades... Ja, de moment, l'equip professor, sobretot, no? Acostuma a posar més... Sí. Però clar, sí, sempre ho dic, estem fent publicitat. Llavors, com està tan relacionat, això també ajuda. Mm-hmm. Sí, tot va lligat. Clar. I ara mateix xerràvem de tot aquest tema. Teniu algun projecte en ment de cara a un futur o de... Per exemple, ara estàveu xerrant d'això, hi ha molta gent que té una crisi post la carrera, saps? Perquè no saben què fer, no saben on anar. Que vosaltres teniu el tema del model, que és comunica, hi ha un lloc on sabeu que podeu estar encasellades, que podeu estar bé. A veure, sí que ens agradaria, o sigui, en un futur, com, o sigui, el nostre dream seria com crear alguna juntes. Ja, això seria molt guai. Algo de públic. Treballar juntes. Ens veiem, o sigui, és com un duo. Crear com un projecte, no sé si amb el món de la publicitat, però algo juntes. Sí, sempre ho diem, això. Sí. Però no sé què passarà. Home, podeu jugar bastant amb la vostra imatge, clar, perquè també és molt excepcional. Sí, potser seria crear com una marca o alguna cosa, això seria o el dream. I heu pensat alguna vegada així, com somiant super alt, noms, no sé, de marca, empresa. T'imagines? Sí, sí. Ja, què vam pensar? Amb el nostre cognom, amb la molta gent ens diu Tussi. Tussi? Tusset. Deu seria jugar amb aquesta paraula així, també. I, sí, per exemple, en plan, agafar tu i posar-ho com un tu, del dos, com som dos. Sí, algo així, ben pensat. I acabar un sí. No sé, són idees que... Són idees. Sí. O sigui, ho heu pensat, eh? Ho hem pensat, però... Fent publicitat s'han de tenir idees. Clar, creativitat sempre. Idees. Bé, i del futur més pròxim, ara ja és moment d'anar planejant una mica l'estiu. Teniu algun pla, algun destí per aquest estiu? Pues de moment tenim un shooting a Filipines, tenim. A Filipines? Sí, o sigui... No és segur, però té pinta. Tot apunta. Uau. I quant de temps estaríeu allà? No se sap. No se sap.
però de moment aquesta idea tenim. Sí. I així com a vacances, algun lloc? És que saps què passa? Que potser segurament estarem fent pràctiques de la uni. Hòstia, llavors com que no podem planejar molt el futur. Sí, sí, sí. Saps quina llàstima que tibi això, eh? Sí, les pràctiques. És que, uaf. Però si no tinguéssim pràctiques, bueno, els altres anys, quan teníeu l'estiu com més de vacances, o sigui, al final quan més petites, teníeu algun lloc que us agradava anar així d'estiu? O sigui, nosaltres sempre hem estiuallat a Reus, per, o sigui, per allà, Tarragona, Salou, tal. Tarragona, sí. I sí, hem passat tots els estius allà. Però és que ara no hi ha ningú, llavors volem com canviar d'aires. Clar. Perquè si no hi ha ningú és com superavorrit. Clar. Molt bé, doncs, escolteu, noies, heu de prema aquest pollastre per anar a un rànquing que farem ara, sí? Vale, vinga. Que maco. Vinga, som-hi. El clico? Sí, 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 sí. Perfecte. Doncs anem amb el nostre rànquing. Aquesta vegada serà sobre modes. Així és. Vinga. Ho hem jugat, no? Sí, d'aprovar o suspendre, no? Vale, vale. Sí. Vinga, doncs bé, us direm això, diverses modes, posarem aquí unes imatges i haureu de dir si... Si les proveu o si les suspeneu. Vale. Llestes? Vinga, go. Vinga, anem per la primera. Sense... Skinny jeans. Buah. No, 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 no. Suspès. Suspès amb un zero. Zero, sota zero. A veure, sí, sí. Sí, sí, sí. Vam tenir l'època, com tothom. Sí. Però és que ara, horrorós. Si jo sempre tiro bajo ara. Si ara sigo un pantaló estret, tiro bajo. Sí, tiro bajo. Creieu que tornaran per això? Perquè tot va tornant. És que, buah, aquesta moda, jo... Zero. Soc anti, eh? Molt anti. O que intentareu que no torni, no? Exacte, sí. Exacte. Sí. Això. 100%. Total, total. Suspès. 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 Seguim. Aquest mena de collar que s'ha posat molt viral. Jo m'ho posava molt, això. Ella, m'ho posava molt. M'ho posava moltíssim. 2016 vibes amb el Claris, amb l'Infinit. No, no, no. És horrible. I tu vas dir quan s'ho posaves. I aquest encara que és de floretes, perquè si us hi fixeu... Ai, sí, aquest és... Hi havia aquell de goma. Teníeu el de goma? Com un gos, era. Sí. No, no, no. Jo, o sigui, jo no sé què feia, jo no sé què feia. I no portaves, que també, però... És que jo sempre he sigut d'anticollars, o sigui, sí. Vale. Mai m'ha agradat portar collarets. Jo soc més. Sí, sí, collarets. Sí, però és que, no, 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 no. Sí, suspès també, suspès també. Suspès. Que ràquing ens està sortint a perdre. Suspès, seguim. Vestits de... Ostres! No us diré de què ha sigut aquesta idea. No us... A veure, en poc es parla de que ara em torna aquesta moda clàssica. A lo Bridgerton, o com es digui. En poc es parla que això potser pot ser una tendència en un futur. Clar, potser amb més transparències o amb màniga curta, perquè això realment... Amb unes botes, sí, no sé. Així com clàssic. No sé. Jo això... És que, realment... provar-ho, però... Tot es reinventa. Clar, és això. Sí, però penseu que això seria caríssim, perquè clar... Ja. La tela, tota l'estructura... Clar, podria ser com una temàtica de Met Gala. Sí, clar. Sí. Jo això aprovo. Sí, perfectament. Ho aproveu. Bueno, això sí, va, sí. Un 6. Sí. Vinga, doncs té un 6. Aprovat. I ja, per últim, aquestes jaquetes bombers, o no sé com es diuen ben bé... Això no ho podem criticar perquè ho tenim. S'ha de defensar. Vam tenir, però a veure, ja no ens ho posem. No, no. No ens ho posem, però ho vam tenir. O sigui, vam tenir aquesta època de... com universitàries, un poc. Però és que jo ara, o sigui, no m'agrada. No, no m'agrada. Vull dir que això és de l'any passat, o sigui, clar, no tens el símbol de l'any passat. Clar, hi ha gent que s'ho posa encara, eh? Sí, moltíssima sí, gent. Una quantitat. A veure, això tampoc, jo no suspendria això. Perquè no. Té una mica de flow. És que és com bàsica, no? Té una mica de flow, en plan. És com bàsic flow. Sí, sí. Bàsic flow. Jo flow NPC. Posaria... Avui s'estan dient més anglicismes que, bueno. Jo li posaria un 7. Més que l'altre, més que l'altre. 6,5. Vale, doncs jo un 6,5. No sempre la tada s'ha de fer. Aconseguir un 10 amb vosaltres... És que... Què tindria un 10? Què aprovaríeu? Així que hagués de tornar, eh? Una cosa que està ara, no. Tipo, alguna peça... Ostres... A veure, ara ens encanta, us diem una cosa que ens encanta. Vale. El leopardo. No, ja. Sí. L'any passat era zebra. Jo m'agrada molt portar... Ostres! De tot peludo. O sigui, aquesta moda que ara tothom porta... Coses extravagants, així en pell. A mi m'encanta. Sí, sí, bota. I ha tornat, perquè això abans no es portava. O sigui, no es portava molt. Molt bé, doncs escolta, noies, anem acabant, però abans tenim una pregunta que us va fer el darrer convidat. El convidat anterior, que és... Què us cuineu a un divendres a la nit, per sopar? Ostres! Uau! Nosaltres som en plan, ens agrada menjar sa. Sí. Som bastant healthy. Ens cuidem bastant bé amb llavors, aquest sentit. Els divendres fem, si això, en pizzas, però fetes a mà. Sí. Ostres, ens agrada bastant. Que guai! Feu allò que compreu la massa ja feta i llavors li poseu tot? Oh, clar. Sí. Oh, que guai! Tota mà, sí, tota sí, sí. I què acostumeu a posar-hi?
en bàsic. O sigui, sempre poso sí. mozzarella, tomàquet i... Atún també està molt bo, amb atún. Una mica de tonyina. Sí, sí, tonyina. Tonyina i ceba ho heu provat? Està molt bo. No. No, no és que la ceba... No us agrada la ceba? No sé. No. No, no, però en no canvi, truita amb ceba, o sigui, amb tortilla con cebolla... La truita de patata amb ceba, no? Sempre amb ceba. Som tins. Sí, sí, això està boníssim. Així m'esclat. Molt bé, i ara quina pregunta li faríeu al proper convidat? No sabem qui és Anonymous, és misteriós, és enigmàtic. Sorprenent. A veure... A veure... Vale. Si tingués que crear un festival, vale, que digués tres artistes que li encantaria portar, vale, o sigui, que estiguessin. Vale. Vale. Temàtica lliure del festival, és a dir, tot barrejar la Taylor Swift vale, amb el Quevedo. No, o sigui, com el festival... No, no sé. Els catarres, Taylor Swift i Quevedo. Taylor Swift jo no, eh? No m'agrada la Taylor Swift. Jo soc més la del rei. Sempre. Sempre. També està bé, més indie. I aquesta... Sí, baralla. I aquesta sempre hi ha baralla. Total. Vale. Tu t'és igual, tu et quedes amb el pop espanyol. Literal. Total, eh? Total. Molt bé, doncs, Carla, Berta, moltes gràcies per venir. A vosaltres. I moltes gràcies a vosaltres per veure'ns un dissabte més. Adeu! Adeu.